Passen 6 minuts a 2:15 del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment de rebre aquí els estudis a la Laura Montó i el Jordi Muñoz des de l'Ateneu. Molt bon dia. Bon Hola, dia. Bon dia. Què tal, com esteu? Bé. De dilluns, no? De dilluns, sí. Com ha de ser. Ja sabeu que la Laura i el Jordi ens porten doncs, les activitats que organitza directament l'Ateneu o que tenen lloc allà per entitats que tenen la seva seu en, aquesta, en aquest indret tan meravellós. No sé si heu anat mai a l'Ateneu, però hi heu d'anar-hi, eh? Aquests que ens estiguin escoltant i que encara no l'hagin trepitjat, home, ja està bé. Ja tarden. Ja triguen, sí, sí, està, està clar. Doncs estem a les acaballes del mes de setembre. Ideal, no?, per reprendre i explicar una mica què és el que trobarem durant el mes d'octubre. Sí, sí, l'octubre comença demà i tenim l'agenda plena, com sempre. A més, tenim les festes de tardor i també hi participem en alguna activitat, així que encantats d'explicar-ho. Fantàstic. Alguna activitat. Alguna. Alguna durant, alguna abans. Bueno, comencem amb una exposició de fotografies, de la secció de fotografies de l'Ateneu. En aquest cas són tres fotògrafes de la secció que exposen a partir del 4 d'octubre fins al 18 a l'Aula de Cultura una mostra de fotografies bastant original, molt pensada i diferent, que tracta una mica la temàtica del pas del temps en una enfocada, no, com a, des de la seva visió personal com a tres dones madures, des de l'envelliment, com es defineixen mediterrànies postmenopàusiques. I bueno, molt interessant, és un relat, té un fil conductor i serà molt xula. Jo la recomano que no són molts dies, no us la perdeu, veniu a la inauguració o si no veniu qualsevol dels altres dies a la tarda. Si no m'equivoco, dimecres les tindrem aquí. Ah, mira. Sí, sí, per explicar-nos amb calma tot el projecte, així que... Igualment s'ha de veure. Sí. Sí, sí, perquè és molt xula. Molt bé, molt bé. Doncs el mateix dia, el divendres, més, o sigui, una mica més tard, es poden fer les dues coses, eh? Es pot anar a la inauguració de l'exposició i després hi ha el concert d'una de les seccions de l'Ateneu, de fet, crec que és la més recent incorporació, sí, que són els Ministrils. Fan... bueno, aquest any és el 30è aniversari del seguici entremesos de les festes de tardor de Sant Feliu i llavors la Federació d'Entitats Tradicionals de Sant Feliu va parlar amb Ministrils de fer un concert homenatge una mica de l'evolució d'aquestes músiques i bueno, doncs aquest concert és aquest divendres a les 8 del vespre a la Sala Ibèria i també té molt bona pinta, la veritat. Sí. I el dissabte dia 5 sí, també tindrem un concert que servirà una miqueta d'escalfar motors de la festa de tardor. Sí. En aquest cas és a l'Auditori del Palau Falguera a les 12 del migdia i és amb la Contrabaix Big Band, que és la Big Band educativa que tenim com a secció també de l'Ateneu, que normalment feien ja un concert previ a festes de tardor, però aquest any hem volgut com redoblar l'aposta i no només venen ells, sinó que ve una big band de Suècia. Nosaltres tenim un director que és el Vicenç Martín, que té contactes dintre del mundillo i va veure que hi havia aquesta big band de Suècia que estaven fent com un estatge, gira per aquí Catalunya i va dir, doncs ens els quedem i sí, vindran. Aquest concert és amb entrada a pagament. I, bueno, es poden comprar, com sempre, les coses que fem a l'Ateneu, tant a la secretaria de l'Ateneu en persona o a través del portal web de l'Ateneu o Intràpolis. Serà l'Auditori del Palau Falguera. Que no ningú vingui a l'Ateneu el dissabte, que no hi serem. Estarem viatjats a l'Auditori. D'acord. Doncs sona molt bé, eh?
Aquesta és la Big Band que va actuar també aquest estiu, la nostra, exacte. M'agrada molt que també te la facis teva. De fet, vam fer el concert al Terrat i vam haver de parar la gent, perquè no parava de venir gent i en plan, prou. Gent, compreu l'entrada. Hem de recordar que les sales tenim un aforament. No podem posar tothom, ja ens agradaria. Va, doncs això per el que fa aquesta setmana. Anem a la setmana següent i comença la primera activitat, com no podia ser d'altra manera, el dilluns. El dilluns ja tenim una activitat, que en aquest cas és organitzada pel programa de solidaritat i cooperació de l'Ajuntament. Que... Ah, fan una quinzena, no? Em sembla. Sí, dintre de... Bueno, hi ha un programa que és el de Ciutats Defensores dels Drets Humans i fan activitats a diferents punts de la ciutat, un d'ells a l'Ateneu, perquè l'Ajuntament forma part del projecte de la ECIP, pel qual, bueno, doncs, es fan sessions de sala a entitats i de més, doncs una d'elles és l'Ajuntament, i ve a parlar Heidi Castillo, espero haver-ho pronunciat bé, que és una activista de Nicaragua, i ve a explicar una mica la situació al seu país i a la regió, i té pinta que serà molt interessant. És el dilluns a les 7 a l'Aula de Cultura. Molt bé. I el dimarts tenim una altra conferència a l'Aula de Cultura, també organitzada per una entitat que forma part de l'ECIP, que és l'ANC, la secció de Sant Feliu, i porten el Quim Torra, que ja tenien programat presentar el seu llibre Si la llengua falla, fallarà tot, fa uns mesos, però no va poder venir per qüestions personals, i ara reprenen l'activitat. L'entrada és lliure i a partir de 6:45 a l'Aula de Cultura. Molt bé. El dia següent, dimecres... Això és una activitat enfocada dintre les festes de tardor, el dia abans del seguici i entremesos. Ho vam fer fa un parell d'anys, que vam fer una nit de monòlegs amb el Magí García i l'Àlex Vila, que és d'aquí Sant Feliu, i va anar tan bé que vam haver de canviar de l'Ateneu i vam anar al centre parroquial perquè vam patar l'aforament. Doncs aquest any hem dit, anem a intentar un altre cop a veure què passa. Ho fem conjuntament amb Baix Fort Laux, que són un col·lectiu de Sant Boi, també està ficat l'Àlex Vila, i bueno, seran monòlegs d'humor. És el dimecres, 8:30, a la sala d'actes de l'Ateneu, la de dalt. Va amb entrada anticipada i en aquesta ocasió, presentat per l'Àlex Vila, com no podria ser d'altra manera, també vindran el Guillem Estadella i l'Alba Segarra. I bueno, les entrades van a partir de 5 euros per socis de l'Ateneu, 8 anticipada pel públic general, i a taquilla és més car, així que compreu abans. Molt bé. I el dijous 10, doncs, ja comença la festa de tardor. Escolta, és un no parar, això, eh? No parar, la setmana que ve és cada dia. Sí, sí. O sigui, tots els dies hi ha activitats. Bueno, mira, el dissabte ens lliurem, però el diumenge hi ha dues. Per compensar. Sí. El dijous 10 comença el seguir, bueno, tot el tema de l'acompanyament al mocador d'honor, des de la plaça de la Vila fins al Palau, i després cap a la 8 de març a fer primer, segon, tercer, no sé quan seguissis, i balls d'entremesos, i participen els ministres, que són secció de l'Ateneu, i bueno, hi participarem totes com a ciutadanes de Sant Feliu. Molt bé. El dia següent, divendres, és festiu local, però bueno, nosaltres també, com que és festa, doncs fem coses. O sigui, estarem tancats de cara al públic, no estarem oberts per fer tallers i tal, però sí que obrim a la nit, perquè ens va sortir l'oportunitat que el Vicenç Martín, que és el director de la Big Band de l'Ateneu, també està ficat en molts altres projectes. Té molts contactes. Sí. I ell és el capo de les Big Bands. Doncs, bueno, el tema és que el dia següent o l'altre estrenen a la Fira Mediterrània de Manresa un espectacle amb la Copla Marinada i Guillem Roma, i, bueno, havien de fer un assaig previ i ens van demanar a la sala, i jo, bueno, els vam comentar des de l'Ateneu que, val, l'assaig, cap problema, la sala, però què podem fer-ne? Vull dir, és un dia que estem tancats, dame algo, saps? Vull dir, anem a veure què en podem treure. Atenció, que avui estem esbrinant com es fan les negociacions de l'Ateneu. Sí, no, tal qual va ser. Vale, deixem la sala, però què podem... Com ho aprofitem, això? De cara a la ciutat, sent festes de tardor. I vam parlar de... no poden fer el concert com a tal perquè l'estrenaran el dia següent, però fer un assaig obert. Llavors serà una primícia que tindrem aquí a Sant Feliu d'un espectacle de gran qualitat. És la Copla Marinada i el Guillem Roma. O sigui, és un projecte molt xulo. Molt bé, molt bé. I l'entrada és lliure, aforament limitat, però l'entrada lliure. Després tenim el vermut de gralles dels ministrils, que també forma part de l'agenda de festa de tardor. Estan a tope els ministrils, eh? Els ministrils no paren. Home, clar, a veure, concentren molt l'activitat ara, eh? Sí, clar. Fan el vermut amb una altra colla de gralles, que és l'aula de gralla de l'Espluga Viva, i serà a partir de les 12 a la plaça de Vila.
i després al vespre, això és al matí, i al vespre fan la marching band, que també, això no sé si ho tenies tu preparat per explicar. No, però... Bueno, jo ho puc explicar. No. A veure, no, és que jo m'he menjat una mica el lío que hi ha hagut, perquè hi havia... Atenció, que ara també obrim una secció de greuges. És dilluns. Més que res, que clar, les festes d'altres anys, quan van començar a fer la marching band, que aquest serà el tercer any, uh-huh. Les festes duraven més dies. Al durar menys dies, s'han compactat les activitats, i quan estava previst fer-ho, no es pot perquè... per intentar no contraprogramar altres activitats, en aquest cas era, crec que és l'Esbart, que fa la mostra de folklore el diumenge a la tarda, doncs per no contraprogramar, doncs vam buscar un altre espai, que en aquest cas és més tard, és, mm-hmm. La idea és portar la gent de la nit del foc dels Diables de la Salut, de la plaça de la Salut, doncs portar-los d'allà cap a la plaça de la Vila, que es fan les campanades finals. A ritme de marching band. A ritme de la marching band, i bueno, a veure com surt, és una prova pilot, a veure què tal. Llavors, acabades festes de tardor, la setmana següent dimecres hi ha el... Dilluns i dimarts descanseu, eh? Sí. El dimecres hi ha a les 7 de la tarda a l'Aula de Cultura la sessió mensual de Cafès Filosòfics, que és una activitat uh-huh. que organitza conjuntament els Cafès Filosòfics d'Esplugues amb l'Ausla de l'Ateneu, que és secció de l'Ateneu, i en aquest cas és la presentació del llibre de Vicenç Altaió, El radar americà, amb l'autor, Samuel Vicenç, i també amb diàleg amb Josep Massot, que és escriptor i periodista cultural. L'acte, com a tal, es diu Art i Guerra Freda. Molt bé. I el divendres 18, a les 9 del vespre, a la sala d'actes, acollim per segon any un concert del Festival Internacional de Fado de Catalunya, que és una cosa que organitza l'Orfeó Lleidatà, però a través de la Federació d'Ateneus es van posar en contacte amb nosaltres per fer la inauguració de l'any passat, i aquest any tindrem en concert a Nina Simonet, que fa concert de Fado. Les entrades no les venem nosaltres, són a través de l'Orfeó Lleidatà i valen 8 euros. Uh-huh. O sigui que si a algú li agrada el Fado i la música portuguesa brasilera, aquest mes, tenim coses. Molt bé. Sí, sí. Llavors, això seria la setmana aquella. La setmana vinent. La setmana següent, fins dijous, no fem res. El dijous sí que hi ha la inauguració de l'exposició de l'Agrupació de Defensa Forestal, l'ADF, uh-huh. que fan 20 anys que es van crear. L'ADF no forma part del projecte de CIP, però com van sortir d'Amics de la Natura, que és una entitat que sí que uh-huh. forma part de l'ECIP, doncs vam fer, diguem-ne, vam dir, val, sí, us acollim sense problema, i la inauguració serà el dijous. No els vas demanar res a canvi, eh? No, en aquest cas no. Que ens deixin un cotxe d'aquells que tenen tan guapos. Això, per fer una volta. Doncs s'inaugura el dijous 24 a les 7 i durarà del 24 fins al 8 de novembre. Uh-huh. I el divendres 25, per això deia abans, lo de la música portuguesa, brasilera, tenim un concert a homenatge al disc La Fusa, que segur que us sona Garota d'Ipanema, sí. I aquestes cançons. Doncs la Carme Canela, que és una mítica cantant de jazz de Barcelona, i el Jurandir da Silva, la guitarra, serà el proper concert de contrabaix el divendres 25 a partir de 8:45 a la sala d'actes. Recordeu comprar l'entrada anticipada perquè estem fent bastant plens. El divendres vam tenir l'Alba Pujals i uh-huh. es va quedar gent fora. Així que recordeu comprar l'entrada anticipada a través del web, de la secretaria de l'Ateneu, web de contrabaix, web d'Entràpolis, hi ha moltes opcions. Molt bé. I ja estan a la venda, vull dir, sí. Si voleu. Pavileu. Sí, sí. I el... Perdó. T'estan aplaudint. Cheia de graça, pela menina que vem e que passa, do doce palácio, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, e a coisa mais linda que eu já vi passar. Coneguíssima, aquesta cançó. Sí.
amb les seves diferents versions, però... Sí, sí, és una versió, ja es nota que és diferent, no? Però estarà molt maco. Ara sí, Jordi, sí, mira. Sí, ara que m'he avançat, ja, perquè era l'última ja i m'he tirat. Anaves com una moto, ja. Sí. El diumenge 27 d'octubre, en l'última activitat del mes d'octubre a l'Ateneu, tornem a l'Auditori del Palau Falguera per fer un concert del cicle coral. És la 17a edició del cicle coral i hem fet algun concert i algun més que vindrà d'ara a final d'any. I en aquest cas és el cor Sine Nomine, que és un cor jove, són 18 membres i és un cor que han tocat en diferents escenaris, com ara Palau de la Música, Auditori, Teatre Nacional de Catalunya, també han anat al Vaticà a fer concert davant del Papa. Caram. Han fet... S'han mogut també per les Espanyes, en plan fent concerts i esdeveniments de cara a, també contractats pel Ministeri de Cultura. I bé, és un concert que té pinta que... Bueno, sembla que serà xulo. Les entrades estan a la venda i a partir de 6 euros... 6 euros anticipada, per socis de l'Ateneu 5 euros, i a taquilla, com sempre, més car, així que... com diem sempre, compreu anticipat, sisplau. Això també ens ajuda a fer una previsió de com anirà la cosa. I tant. I parlant de previsions, tot això és el mes d'octubre, que està tancat, és a dir, que vosaltres ja esteu treballant en el mes de novembre. Correcte. Sí. I hem tancat coses molt xules, també. Sí. No podem dir res encara, perquè si no... Per què venim? No ho sé. Podem dir-ho. Va, una cosa xula. Mira, tenim... Jo estic molt però contenta... Però que estigui molt tancada, eh? Jo estic molt contenta de portar una conferència entorn a la salut de la dona el 26 de novembre, després del 25N, que és de l'equip de la Carme Valls. Vindrà la... Dic que vindrà o no? Que escoltin el proper programa. Wow. T'imagines? Ara tothom esperant allà. No, doncs esperaran, eh? Vinga, no ho dic. No ho diem. No, clar que no. Deixem així amb... Intríngulis, clar que sí. Doncs Laura Montó i Jordi Muñoz de l'Ateneu, moltíssimes gràcies per aquesta agenda tapadíssima del mes d'octubre, que sembla que s'acabi l'any, però no. No, ens queda novembre, ens queda desembre i començar el 2025. O sigui que... Hi ha algú que encara pregunta per les vacances, saps? Que ja no ens en recordem. Les vaca què? Doncs com sempre, nois, un plaer i que vagi molt bé. Igualment, gràcies. Igualment.